A Sevilla. Solidaritat per la Independència celebrava també avui la seva assemblea, l'equivalent a un congrés. S'hi ha aprovat un projecte per tornar a presentar al Parlament una llei de transició a la independència de Catalunya que superi el pacte fiscal, que el partit veu condemnat al fracàs. Solidaritat Catalana per la Independència ha donat llum verda avui a l'estratègia política de la coalició per als pròxims dos anys i té molt clar el camí a seguir. Els militants han aprovat gairebé per unanimitat el projecte que, sota l'eslògan "Sabem com fer-ho", vol instar CiU, Iniciativa i Esquerra a negociar un acord nacional per la independència de Catalunya, quan fracassi, diuen, el pacte fiscal. Som l'única veu que li està dient la veritat al poble de Catalunya. I som l'única veu que vam dir que els pressupostos de la Generalitat estaven inflats i eren mentida. I som l'única veu que avui diu que el pacte fiscal que vol aprovar Convergència i Unió amb el Partit Popular serà un fracàs estrepitós pel poble de Catalunya. I som l'única veu que avui al Parlament de Catalunya estem dient que o independència, benestar i prosperitat, o autonomia, pobresa i misèria. Nosaltres som el món de la reivindicació, de la reclamació i d'anar amb la cara ben alta, ben clara i ben directa. Volem la independència perquè volem un estat al servei del poble de Catalunya. A l'Assemblea Nacional hi han assistit Fernando Barrena, de l'Esquerra Versale, sí, David Linden, del Partit Independentista Escocès, i Gavin Osale, del Partit Republicà Independent de Sardenya. La proposta de solidaritat, que s'equipara a la llei del Quebec, habilitaria el govern de la Generalitat a negociar la independència de Catalunya amb la comunitat internacional i crear ministeris mentre duressin les negociacions. Oriol Bertran ha explicat que si s'aprovés aquest full de ruta sobre l'autodeterminació, s'engegaria una campanya per explicar els avantatges d'un estat propi i el procés acabaria amb un referèndum o la proclamació unilateral de la independència. Mònica San José, TV3, Barcelona.